Bé, amics i amigues, durant el diumenge de Pasqua, el dilluns de Pasqua és tradició regalar la mona de Pasqua. D'on ve la paraula mona? Doncs mona és una paraula llatina que vol dir obsequi, munus es diu així realment. I era doncs l'obsequi que feien els masovers als senyors. Era un pastís, un obsequi, no?, que els hi regalaven, i fixeu-vos que hi ha ous. Aquests ous originàriament eren ous durs, perquè eren els ous de les gallines que tenien al corral i els hi posaven a dins el sobre del pastís. Llavors li lliuraven doncs, el masover al senyor. Bé, llavors això al llarg del temps es va convertir, doncs els ous ja no eren d'usos, sinó que eren de xocolata, i s'ha convertit en un pastís que els padrins regalen als fillols. D'aquí doncs la mona de Pasqua. Estem a Llançà, hem aprofitat aquests dies doncs, per explicar tradicions, i en el proper vídeo, que posarem en breu, us parlaré d'aquests dies, dels 50 dies de Pasqua, perquè la Pasqua dura 50 dies fins al diumenge de Pentecosta.